Som al carrer Doctor Robert 45 de Rubí. Al setembre de 2020, l'Ajuntament va decidir llogar aquest local amb l'objectiu d'allotjar-hi les futures oficines del POUM. Després de 21 mesos, i com podeu comprovar, les oficines continuen buides. Us donem alguns detalls més d'aquest nou despropòsit de l'equip de govern. El lloguer del local és de 1.894 euros mensuals, els quals haurem d'afegir al cap de 6 anys el 10% més IVA. Recordem també que aquestes oficines es van fer tristament famoses quan es va anunciar la despesa en mobiliari en coses com 600 euros per unes butaques o 400 euros per uns tamborets. Quan finalitzi el contracte, els rubinencs i rubinenques haurem pagat 200.000 euros en concepte de lloguer, als quals cal afegir 185.000 euros del projecte de rehabilitació del local. És a dir, 400.000 euros que ens podíem haver estalviat perfectament perquè l'Ajuntament disposa de molts locals buits que podria utilitzar per a aquesta fi.